Yeah! Què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. I mira, avui és dia de Sant Jordi. Això, pim-pam, express, intentar gravar, penjar, placa, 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 pa, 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 pa. Saps? Pa, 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 pa. Així, pim-pam. Se me'n va la castanya. Cada vegada se me'n va més la castanya. He decidit fer una recepta. Bueno, la mama m'ha proporcionat l'ajuda per fer una recepta que són faves a la catalana. Quin millor plat per menjar un dia de Sant Jordi com avui, avorrits i tancats a casa, i és una cosa que no he fet mai. Llavors ella m'ha anat dient pas a pas i jo he anat fent. Espero que us agradi. Sofregim cansalada i salsitxa. La retirem de la paella i aquí hi posem ceba amb el mateix oli a fer a foc lent. També hi posem un all, Li posem un xorro de vi ranci. Ho deixem bullir un moment i posem tomàquet. Quan està bullint posem les faves ben netes. I una mica de sal. Ho tapem. I quan comenci a bullir posarem el foc al 5 durant 30 minuts. Ens faltava posar una fulla de menta. Bueno, n'he posat dos. Serrat, no has dit una fulla. No, però jo et dic, ara t'ho dic, és igual, està perfecte, és una miqueta de... Bueno, doncs ja han passat els 30 minuts i jo aquí he fet una mica de trampa, que és que perquè no quedés tanta aigua li he posat, no li digueu a la meva mare, una miqueta de pa ratllat. I ara que ja està, afegim la cansalada i la botifarra, salsitxites que havíem reservat al principi. Montse, No em facis el meu plat, és espectacular o èpic? boníssim. Boníssim. Bueno, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que t'hagi agradat molt, tant com jo he disfrutat fent això. Apa, fins la propera. Per cert, i bon Sant Jordi.